El metge de família i professor de medicina José Ignacio Ramírez complirà 65 anys el febrer de l'any que ve i es planteja allargar la seva vida laboral fins als 70. Estic aproximant a l'edat de jubilació, però bueno, la medicina per jo ha estat sempre una vocació i la meva idea, si puc gaudir de la salut que tinc en aquest moment, seria seguir fins als 70 anys, que és el màxim que ens permet la legislació. Com ell, un 25% dels metges col·legiats entraran en edat de jubilació en els pròxims 5 anys, una data que espanta el sector sanitari davant la falta de relleu generacional, en especial en les àrees de medicina de família, pediatria i anestesiologia. Consideren que la manca de professionals es deu a les condicions laborals i la necessitat d'ampliar les places universitàries. El metge que tingui unes condicions laborals que no siguin favorables, que siguin agendes sobrecarregades, que sigui un ambient de feina amb molt d'estrès, el que farà no serà allargar la seva vida professional, sinó que l'escurçarà i cercarà altres opcions, ja sigui en la medicina privada o ja sigui doncs, fora de les Balears o fora d'Espanya. Similar és la situació al sector d'infermeria, tot i que en aquest cas els infermers no solen allargar la vida laboral a causa de les dures condicions de feina, marcades per la baixa ràtio de professionals. Tenim ara nosaltres 5,7 i la recomanada, que és la que tenen els països de l'OCDE, és de 10 a 24 infermeres per cada 1.000 habitants. Però hi ha molt poques infermeres que allarguin aquest període. Hem de pensar que la feina és molt dura, perquè fent feina amb aquesta ràtio tan baixeta, això significa que moltes vegades no només has de fer la teva feina, has de cobrir la feina d'un company. El sector sanitari espera que el nou govern implanti mesures per millorar les condicions, atreure les noves generacions i així fer front a la falta de professionals en l'àmbit públic.